Hola, molt bon dia. La pregunta d'este matí era si anava a fer tanta calor com estem anunciant. La veritat és que les temperatures sí que pujaran aquests últims dos dies del mes de juliol, seran els més calorosos, i l'inici del mes d'agost les temperatures no seran tan altes. El resum, bé, el tenim així. Més calor demà i més calor encara diumenge. Les temperatures màximes en alguns punts superaran els 40 graus. Ara veurem on farà més calor. Pel que fa al dia d'avui, ja tenim un avís de l'Agència Estatal de Meteorologia perquè ja podem superar els 36 graus cap a l'interior nord de la província de València. A la resta, avui no tenim avís. Pel que fa demà, observem que els avisos es fan una miqueta més generals. Demà dissabte, pràcticament tota la província de València i també punts de la província d'Alacant tindran avís de temperatures màximes per damunt de 33-34 graus i fins i tot observen que ja tenim valors de 40 graus demà a l'ombra cap a la zona interior sud, per exemple, zones com ara Ontinyent. Castelló estarà fora i també el litoral d'Alacant. Què passarà diumenge? L'aire càlid acostarà més cap a nosaltres i el que veiem diumenge és que els avisos es faran encara una miqueta més generals i observen que l'interior de Castelló també i l'avís que hi havia a l'interior es desplaça cap al litoral. Diumenge les màximes poden arribar a vores 40 graus en molts punts de les comarques costaneres, principalment de la província de València i del nord d'Alacant. Cap a la zona litoral d'Alacant també farà calor, però no tanta. Observen que ja a partir de dilluns no arriben, però els dilluns desapareixerien pràcticament tots els avisos. Per tant, un cap de setmana de temperatures de 40 graus en molts punts o fins i tot superiors, sobretot de la zona de la província de València i litoral d'Alacant. Imatges del dia d'avui. El matí encara hem tingut alguns núvols baixos, que després s'han desfet molt ràpidament, i un dia que a hores d'ara domina el sol, cel pràcticament ras, i al matí hem tingut també, migdia ja veiem alguns núvols que creixien cap a l'interior de Castelló. Sempre comentem que de vegades veiem senyals de trons o senyals d'inestabilitat, depèn del tipus de nuvolositat. Este tipus de núvols, els altocúmuls, quan apareixen al matí, indiquen que l'atmosfera té condicions favorables, en aquest cas, a les zones d'interior principalment. S'han vist des de Casas de Molla i també s'han observat avui el mateix tipus de nuvolositat des de la zona de Morella i també de Vilafranca. Es comentaven, observen que els cúmuls tenen un cert desenvolupament i és al matí, quan encara el sol no ha calfat. Per tant, esta vesprada, a hores d'ara ja estan creixent núvols cap a la zona de Terol, podíem tindre algun ruixat o alguna tempesta a la zona interior de Castelló. Aquestes imatges de Vilafranca, de Juan Sorribes, també mostren aquesta nuvolositat que creixia ja de matí, sense el calfament del sol. Per tant, les condicions són favorables per al creixement. Les mínimes, entre els 17 i els 10 euros cap a l'interior i cap a la zona litoral, no han baixat els 22 a Castelló Peníscola. Destaca també la mínima de Morella de 20 graus. El cap de setmana, temperatures més altes, sobretot la nit de dissabte a diumenge. Cap a la província de València, les mínimes entre els 18 i els 19 a les zones d'interior i observen que no han baixat els 23 o dels 24 a València i Gandia. Este cap de setmana, el dissabte per la nit, les mínimes podrien quedar per damunt dels 25 o 26 graus. Molta calor. Les mínimes d'Alacant, també a la zona interior, Pinós, les més baixes, 15, el que ja ha tingut 19, i observen que Alacant, Pego, Torrevieja, entre 21 i 23, també el cap de setmana. Les mínimes quedaran al voltant dels 24, 25, 26 graus. Molta calor també cap a Alacant, dissabte i diumenge, i sobretot la nit de dissabte a diumenge. Les imatges de satèl·lit el que mostren, el que hem comentat estos dies, observen el moviment dels núvols que hi ha cap a la zona del nord d'Àfrica, que és el que avançaran des de la zona sud de la península cap a nosaltres arrossegant també eixa pols en suspensió. De fet, en les imatges, en aquest cas la previsió de la superfície, no veiem molt clara definida la pressió atmosfèrica, una xicoteta baixa tèrmica cap al sud-oest i el més important el tenim a uns 1.500 metres d'altura, que és quan arribarà la massa d'aire més càlida i la pols en suspensió. De fet, en el següent diagrama que sempre mostrem, que és la previsió de l'evolució de la densitat de pols entre 1.000 i 2.000 metres, 3.000 metres, observen que la llengua ja dissabte avança per la zona sud de la península i és diumenge quan ens arribarà a nosaltres, veurem un aspecte del cel molt blanquinós i fins i tot podríem tindre alguna precipitació acompanyada de fang. Temperatures? Observem que ja demà, Ontinyent, ja Xàtiva en aquest cas, la previsió, màximes mínimes, ja demà podran superar-se els 40 cap a la zona d'Ontinyent i Xàtiva. Es mantindrien diumenge i el més destacable és la baixada que hi haurà de quasi 10 graus dilluns amb el vent de llevant. Per tant, el dilluns, dimarts, l'inici de l'agost farà calor, però no tanta com tindrem estos dos dies finals del mes de juliol. En punts del litoral i de Castelló no es notarà tant. Ahir pensaven que pujarien més, avui els mapes ens indiquen que dissabte i diumenge sí que pujaran, però Castelló litoral es mantindrien al voltant dels 30-32, baixaran lleugerament, però per tant pareix que la zona costanera i nord de Castelló no farà tanta calor com en els punts de la zona del Golf de València i del litoral d'Alacant. Pel que fa a la probabilitat de pluja, pot ploure? Sí, pot ploure
Alguna gota esta vesprada i també demà de vesprada cap a l'interior nord de Castelló. I diumenge, aquesta probabilitat de precipitació augmenta tot l'interior de Castelló, interior de València i cap a Alacant. Diumenge de vesprada arribarà aquesta massa de pols en suspensió i podrien caure gotes de fang, gotes que poden arribar a punts del litoral en la nit de diumenge a dilluns. Ho veiem els mapes de símbols. Esta vesprada, bàsicament sol, calor, més calor que ahir i alguna gota. Alguna tempesta podria caure a la zona dels ports, l'Alt Maestrat, en la zona de les Milles podrien caure algun ruixat. A la resta no esperem precipitació. Dissabte, més calor encara, més calor sobretot a les comarques del Golf de València. Per tant, tenim per davant un dissabte amb vent fluix de matí, sol, algun núvol en zones de muntanya i a la vesprada ja començarà a bufar el vent de sud, sud-oest i farà pujar les temperatures en aquest sector. Atenció, demà màximes que poden fregar o superar els 40 en les zones interiors sud de València. Diumenge, més calor encara, sobretot a les zones del Golf de València. És un dia de cel variable, veuran que comencem el diumenge amb un cel blanquinós, arribarà la pols en suspensió, cada vegada més nuvolositat i la vesprada de diumenge arribaran núvols més compactes i veurem gotes, podem sentir algun tro, alguna tronada seca, amb poca aigua, que podrà deixar els cotxes o moltes zones totalment brutes, pluges que avançaran ràpidament de sud cap a nord i que podrien enganxar-se una miqueta més al final del dia cap a la zona nord d'Alacant, sud de València. Els següents dies, l'inici del mes d'agost, el més destacable és que baixaran les temperatures, baixada notable, vent de gregal, ruixats de matí cap a la zona sud de València, nord d'Alacant, que es defaran molt ràpidament, i després, bàsicament sol, calor, però no tanta calor com la que tindrem demà i després demà. Acabem amb el recordatori pel que fa en este cas a l'eixida i la posta de sol. En este cas, recorden, ja hem perdut 40 minuts, s'ha curtat el dia en tot el mes de juliol, 40 minuts. Eixida al voltant de les 7, la posta al voltant de les 9 i quart. Ja no tindrem més informació meteorològica al llarg d'aquest estiu. En este cas, si volen continuar amb informació meteorològica, recorden que tenen la pàgina de Facebook de Horatge CV i també la pàgina del Twitter, on continuarem mostrant informació al llarg d'aquest mes d'agost. Acabem amb imatges i fotografies que poden enviar també, recorden, al correu electrònic horatge@tvmediterraneo.es, imatges com aquestes del cel nocturn. I recorden que esta nit podem tornar a veure l'Estació Espacial Internacional. Què hem de fer? En este cas, esta nit, cap al sud, miren cap al sud-oest, a les 10:05, i veuran, i sí, aquest punt en moviment és l'estació espacial que avui brillarà molt, passarà per damunt del nostre cap, recorden, 5 minuts abans de les 10 de la nit. Acabem així, ho deixem a les imatges i fotografies, que agraïm moltíssimes gràcies, que passen un molt bon dia.